Qui és? Aquella que estava a l'escola? No m'hi
m'he fixat, no ho he vist bé. A dormir. Així encara no es falta una hora? Madre, que no de traiacte, no? És que és para... Niro! Mira, catalana. Tonta! La veus? Mira quina estació som ara. A l'estació de Francs. Allà? Allà. Tampoc malament corrent. Aquí hi ha els pics. Venent. Quina estació som ara? A l'estació de Francs. Neus, Neus. Com fa? Hosti, que lleig. Ja engega. Descarregar la bateria. Je croiserai à des...